les meues 200 esmenes i toquen a la porta, s'obri la porta del Paranimpo i troben una senyera de 4 metres de llargària impressionant, era la gent del grup, ja no estava jo soles. I va ser el principi, parlant del principi del 80, i va ser el principi del meu encontre i de la meva vida d'estos últims 25 anys en el grup d'acció valencianista. 25 anys són un muntó d'anys. Bueno, la veritat és que la vida m'ha donat un muntó d'oportunitats, però, bueno, pues, un agarra el que vol, i la veritat és que, a banda de tantíssimes coses que m'ha donat la vida, una de les més importants ha sigut la meva feina valencianitat, i així estic vinculat al grup 25 anys, fixeu-se. Bueno, pues es començaren ahí a pegar-nos de bofetades. I jo me'n recordo a Josep Guía i a Javier de Lucas i tots els mestres que estaven ahí, tots els catalaneros i tal. En aquest moment va ser la primera vegada que jo vaig sentir a la porta del Paranimpo, no sé si se'n recordareu els que vinguereu, a un xiquet, ara serà un tio molt gran, que és el fill de Sender, el germà de la dona de Paco Terencio. Ella li diuen Rosa Sender o... Rosa Sender. Pues era un xiquet de 7 o 8 anys i en un moment... Roberto, pues en un moment determinat jo menisquí, perquè ahí va haver un enfrontament tremendo, jo menisquí, el professor Javier de Lucas, i per favor, els del grup expectant la porta, lavant la senyera, i en un moment determinat el xicón es comença a cantar en la seva veueta tibla Valencians, pretens ajudar-me, obligant. I les dones del grup d'acció, el grup de dones valencianes, van començar en aquest moment, s'agarraren i va ser un moment molt emotiu i molt emocionant. A partir d'aquest moment jo me vaig reprendre aquesta cançó i ja sabeu que quan la toquen el que millor se la sap sobre. La veritat és que no guanyarem la batalla de la universitat, però sí guanyarem la batalla contra el catalanisme a nivell sociològic, estem parlant dels anys 80, en paral·lel a Unió Valenciana, que en aquest moment estava guanyant la batalla políticament. Jo vaig vindre immediatament al grup d'acció, immediatament en resposta a l'ajuda eixa que jo havia demanat en premsa, al SOS, eixa que jo havia fet. Doncs vaig vindre al grup d'acció i me sentia ahí en les últimes files i estava així doña Concha Senón, que en pau descanse, aquesta gran valencianista, que sempre m'agrada recordar perquè va ser una de les primeres dones que jo vaig conèixer en el valencianisme, va ser vicepresidenta de Unió Valenciana, i del grup, i bueno, ella va anar a televisió, va ser una dona molt luchadora i molt valenta, i de la que jo vaig defendre a Montoya i de la que l'estic molt agraït. Bueno, pues, a partir d'aquest moment, jo ja vaig estar a disposició del grup i el grup m'ha acompanyat en tot. Se'n recordareu que quan s'aprovaren els estatuts definitivament van fer una concentració en la plaça de Manises, no, en la plaça del Patriarca, i jo me'n recordo fotogràficament de tot el que passava en això. Estava Paquita Reventa Plenaris, estava Toig, estava Carlos Recio, que era entonces en aquest moment era el representant del grup d'estudiants valencianistes. Després Carlos anà i tornava a fer un viatge a Xina un poc raro, però la veritat és que estaven ahí els luchadors de sempre, les nostres pancartes, diguem-los i posant-los a tots a caure d'un burro. A partir d'aquest moment, jo quan acabi la carrera vaig fundar l'Associació Valenciana de Professionals Universitarios, que era la continuació o prolongació professional de l'alternativa universitària, i en un moment determinat, quan Pere Aguilar va succeir a Ximó, me va oferir a mi entrar en la sede d'abogats del grup. Jo vaig ser l'abogat del grup
Després m'encomanà una sèrie de coses i en un moment determinat, en l'any 1994, me toca ser president del Grup d'Acció Valencianista. En Pere Aguilar, en Manolo, en Juan Cuya i en tota la gent que esteu per així perquè som els mateixos. Som els mateixos. Any 1994. El decliu d'Unió Valenciana. El principi del decliu d'Unió Valenciana. Jo me'n recordo que en l'any 1994 una de les primeres coses que vas tindre que patir és un enfrontament en Unió Valenciana. I és un enfrontament que malbaratà el que jo en un moment determinat poguera estar dins d'Unió Valenciana, perquè jo em posi al servici d'Unió Valenciana sense la més mínima voluntat de traure res, perquè gràcies a Déu la vida m'ha donat tot el que he volgut i més, i la política l'únic que m'ha fet és llevar-me el que la vida m'ha donat. Però bueno, en aquest moment jo em vaig posar al servici d'Unió Valenciana i de tot me digui que sí, va ser ell el que m'ho demanà. Després de que en l'any 1992, del 90, és guanyar una sentència molt important. En el 92. Bueno, pues en el 94, Elizondo fundà, junt a Pepa Chesa, junt a Rafael Blasco i junt a altres coneguts polítics valencians, la Convergència Democràtica Valenciana. Este és un fet que a lo millor molts de vosaltres no se'n recordeu, però tinc els vídeos de la presentació de la Convergència Democràtica Valenciana. Això va començar, per desgràcia, quan jo entrei a presidir el Grup d'Acció Valencianista. I me va tocar a mi donar la cara per el valencianisme, donar la cara per l'entitat i enfrontar-me amb Vicent González Bisol. La Convergència Democràtica Valenciana la tinc gravada en vídeo. Pepa Chesa era vicepresidenta del Bloc i don Rafael Blasco, que ara és conseller d'Immigració, ha sigut conseller de Sanitat, ha sigut conseller de Vivienda i de tot això, va ser assessor de Saplana, va ser també conseller de Joan Lerma, d'Urbanisme, que el processaren. Després se la folgueren en el Tribunal Supremo perquè les cintes on diuen que s'havia aportat 3.000 milions eren còpies i no eren els originals. Era en aquest moment el president del Partit Socialista Independent, estem parlant de l'any 94. El president del Partit Independent, un home que he dit ara d'un procés expulsat del Partit Socialista, que ara ha acabat i ara ha acabat en el PP. La vicepresidenta del Bloc Pepa Chesa i Vicent González Elizondo van fer una presentació per tot lo alto de la Convergència Democràtica Valenciana. El primer manifest que es va fer i es va llegir en aquest moment estava escrit i llegit en català. I a més, que si hi havia algun dubte de que l'havien passat per el salt, que encara no existia en aquest moment, posava en l'últim rengló de la normativa de la Convergència Democràtica Valenciana. Serien les normes del 32. Quan el grup d'acció va veure que el nostre partit, al que el grup havia demanat i li havia donat tot el seu apoyo i suport en totes les eleccions des de l'any 1982, des de la seva fundació, i al que nosaltres li havíem donat vora de 80 seus. Quan nosaltres ens donarem compte de que el pas que havia donat Elizondo era un tremendo error, li ho diguérem. No volia saber de nosaltres. Això no vull que torni a passar ara entre coalició i el grup. No vull que passi. Per això nosaltres hem posat uns principis fundacionals i n'hi ha penjat en la porta del partit un decàleg i un discurs fundacional que és d'obligació